Cita Pons té 34 anys i fa dues temporades que compagina la feina en aquesta assessoria laboral amb els entrenaments i els partits amb el vòlei Ciutadella. És l'única de la plantilla que pels dematins té una vida laboral al marge de l'esport. Fa uns anys no s'hagués pensat que amb l'edat que té ara podria compaginar la Superliga amb la feina. No m'ho imaginava, i més en 34 anys ja que tinc. Però bueno, estic molt bé, ho puc dur molt bé, me sent bastant en forma i ho puc compaginar tot una mica. La receptora ciutadellenca té molt assumit que poques jugadores de vòlei poden viure de l'esport. És el cas d'algunes que el vòlei Ciutadella ha contractat de la península, però és gràcies a elles que l'equip pot mantenir-se a la Superliga. Encara ens mantenim, que això és bo, mantenir-se allà i que la gent puguem fitxar jugadores que puguin viure de so, viure, res més. I nosaltres podrem disfrutar també d'aquest nivell i d'aquesta lliga. És un orgull perquè vaig viure tot el procediment dels ascensos a diverses categories fins a arribar a Superliga. I ara poder tornar a disfrutar de l'equip, dels viatges, dels entrenaments, que per molt exigents que siguin, pues, la veritat és que motiva molt. I seguirà amb aquest ritme mentre el cos aguanti.